Sembla que els contacontes no passen de moda. Una artista clàssica d'aquests espectacles, Dolors Arquer, amb 25 anys de trajectòria, va estar dissabte al matí a l'hora del conte que s'organitza cada setmana a la biblioteca de l'escola La Bòbila, a les Preses. Però realment els nens llegeixen tant com abans? Bé, quan jo vaig començar hi havia una gran mancança de pares que expliquessin contes i aquesta predisposició als pares a anar a les biblioteques a buscar llibres. N'hi anaven, sí, però com ara, que hi va haver un boom, diguem-ne, cap als anys 90, finals dels 90, principis del 2000, que era la gent, portaven els nens a escoltar contes, potser més que ara sembla que ja la cosa s'ha relaxat una mica i els nens no van tant, no venen tant, o si venen, venen en moments donats. Tot i que ara ja no s'hi va tant, els pares que segueixen se n'acontenten. A casa, els nens encara els agraden els contes. Però durant el dia sí, té un munt de contes a l'abast i li encanten els contes. A diari, sí. La veritat és que sí, llegeix molt. Sí, venim també altres dies a la biblioteca, a Olot, sí, el tema dels contes sí que... A la Maria, a tu t'agraden els contes? No. Sí. Avui no li agrada. Sempre llegim contes que li agraden molt a la Maria. I bueno, això, i explicar-los, i mirar, i els dibuixos, i bueno, els repassem tots. Malgrat tot, també és cert que el públic de la biblioteca i qui fa ús dels llibres també és molt específic. Tot i això, l'edifici nou de l'Escola de les Preses ha beneficiat a obrir-se a nous públics. Sí, o sigui, normalment la gent que ve aquí són gent ja que et ve a buscar llibres i et ve a buscar tot de material que tenim aquí a la biblioteca. I la veritat és que des que estem aquí a l'escola l'afluència de públic ha crescut més. Que hi hagi més nens que llegeixen i a qui agraden els contes no és cap mala notícia. Així s'acosten a un món de fantasia que els fa passar molt bones estones. Sigui com sigui, sembla que la crisi del paper als nens encara els queda molt lluny. Ells són encara dels més assidus a la lectura.